Segons un recent estudi de l'Associació de Promotors de Catalunya, els preus dels habitatges nous han disminuït un 7% de mitjana a la demarcació de Girona durant l'any 2023. Això es tradueix en un cost de 349.647 euros per a un pis de 82,9 metres quadrats, la superfície més habitual. No obstant això, els municipis costaners de l'Alt Empordà i també del Baix Empordà presenten els preus per metre quadrat més elevats. Centrant-nos en poblacions concretes, Roses destaca com el municipi amb el metre quadrat més car, arribant als 6.352 euros. Li segueixen Platja d'Aro amb 5.900 euros i Lloret de Mar amb 5.412 euros. A l'altre extrem trobem dues capitals de comarca, Figueres amb 1.572 euros i la Bisbal d'Empordà amb 1.542 euros per metre quadrat. L'informe destaca que les comarques gironines van ser les úniques a Catalunya on les noves promocions d'habitatges van experimentar un creixement significatiu, amb un augment del 36% en comparació a l'any 2022, any en què es va iniciar 1.566 vivendes. Aquestes dades contrasten amb la tendència a la baixa a la resta del país, on les vivendes de nova construcció van disminuir un 11,6%. L'estudi de l'APSE se centra en noves promocions de la demarcació de Girona, avaluant 109 promocions que sumen un total de 2.338 habitatges, dels quals 1.200, el 51%, estan a la venda. La majoria d'aquests habitatges en venda, fins a un 85%, són blocs de pisos, mentre que la resta són cases adossades o unifamílies aïllades. El sector també s'ha vist afectat per la incertesa derivada dels conflictes geopolítics i els seus efectes sobre les matèries primeres i els costos de la construcció.